La primera, òbviament, és evitar el tabac. El tabac continua sent una causa molt important de càncer, de molts tipus de càncer, no solament del càncer de pulmó i de cap i coll, sinó que hi ha altres tumors que realment tenen una implicació al consum de tabac i això ho hauríem d'evitar. El segon és disminuir el consum d'alcohol. El consum d'alcohol molt moderat inclús és beneficiós per prevenir algunes malalties, com la malaltia cardiovascular, però sí que s'ha vist que en el cas d'alguns càncers el consum d'alcohol mínim inclús pot afavorir-ho. En tot cas, el que sí que hauríem de fer és intentar controlar el consum d'alcohol. En tercer lloc, la dieta. La dieta és fonamental. Ja sabem que hem de menjar una dieta rica en vegetals, rica en fibra, pobra en grasses. Això vol dir intentar disminuir el consum de carn vermella a una o dues vegades per setmana, intentar disminuir el consum de carn processada i la que sí que podem menjar és tot tipus de carn blanca i tot tipus de peix. En quart lloc, l'exercici. Fer exercici és molt important de manera continuada, una, dos, tres vegades per setmana, això seria l'ideal, i això per altra banda també ens permet afrontar una altra mesura de control, que és el control de l'obesitat, que també és extremadament important. També, com una altra mesura, ens hem de fer previndre l'exposició al sol. És molt important avui en dia, a més en què l'exposició solar és molt més àmplia del que era abans, protegint-se la pell, i això és important fer-ho des dels nadons. Els nens s'han de protegir, els adults ens hem de protegir per evitar tenir exposició excessiva als rajos solars i generar diversos tipus de càncer de pell. I també, òbviament, ens hem d'intentar protegir de la contaminació, de tot tipus, no solament la contaminació ambiental que tenim en el dia a dia, en les ciutats, però també altres tipus de contaminació que poden haver-hi en el mitjà ambient. Després hi ha una sèrie de mesures, que són mesures més preventives que té una implicació ja del sistema sanitari. Estem fent un programa de vacunacions per a les nenes, amb la vacuna del papilomavirus, també vacunar contra l'hepatitis B, que això protegeix d'alguns tipus de càncer de fetge, i el papilomavirus protegeix pel càncer de cèrvix, i això és una mesura extremadament important. I després tenim les mesures d'escreening, de diagnòstic precoç. I de fet aquí, des de fa temps ja s'està recomanant que totes les dones de més de 25 anys tinguin un control ginecològic. També s'està recomanant que les dones de més de 50 anys es puguin fer una mamografia i el que s'ha implementat recentment com a cartera de serveis en tot el territori català és l'escreening pel càncer de còlon i de recte, que comença a partir dels 50 anys, i el que està previst és que a final de 2017 totes les persones de Catalunya que estiguin en aquest període d'edat hagin rebut una convocatòria per fer-se un test de sang ocult en femta. I això realment, totes aquestes mesures, com deia abans, són molt importants perquè ens ajudarien a previndre el 40% dels tumors.